molts camins i rius, i al cap d'uns dies es va trobar un gos molt trist que estava plorant. L'ase li va preguntar què li passava i per què plorava tant. El gos, entre plors i sanglots, li va explicar que el seu amo ja no volia per anar a casa perquè el considerava massa vell. Havia comprat un altre gos, abandonant-lo lluny del poble perquè no sabés tornar. Ara el gos estava sol i no sabia què fer. L'ase, que era un animal molt espavilat, de seguida el va convidar a viatjar junts a Bremen. L'ase li va explicar que ell li havia passat el mateix, però que ara podrien viatjar junts i així es farien companyia. El gos, una mica més tranquil, va acceptar el repte que això suposava. Let's go to the civilization. Donkey, listen to me. Go to the civilization. Do you join us?